Em fa por. No pot sortir. No faria mal a ningú. Mira'l. Benji! On vas? Benji, com t'has escapat? Ja no sabem ni el teu nom. Ningú d'aquella casa. Quin és el missatge, senyor? El missatge és tot bé. Som una família. La teva germana i els teus germans. Som l'únic que tenim a la vida. Senyor, ja tenim prou problemes sense aquest idiota assetjant noies al carrer. Deixa-ho estar, Jason. Jason, digui'm, què feia amb $3.000 amagats a l'armari? És un mentider, Cady. M'importa un rave! Cady, espera! Per dir-te que fotis el camp. T'importa ja? T'importa? Parla! Porta el meu germà aquí!